Carlota, quedem aquesta tarda a l'entrada de la sala Mozart. Vale. Val, avisa la Elsa. Sí, ja m'encarrego jo, ara la truco. Adéu, fins després. Hola, Carlota! Hola, Elsa. Hem quedat amb l'Aina a les 5 a la sala Mozart. Vale, doncs allà estaré. Adeu! Vale. Adéu. Adéu. Hola! Hola, què tal? Bé, estava mirant aquí la cartellera. Bueno, ens centrem en les pel·lícules. Doncs estava mirant aquí la cartellera, que feien Fast and Furious. La podríem anar a mirar? Sí, jo encara no l'he vist. Deu estar xula. Sí. Hola, nelles! Hola, Elsa! Mira, estàvem parlant amb l'Aina que avui feien Fast and Furious. L'has vista? La podríem anar a mirar. És que ja l'he vist. Podríem anar a la meva casa a veure qualsevol pel·li. Vale. Doncs anem. Noies, per què no anem al bosc d'aquí al costat de casa meva? Que ara amb la pel·lícula de por m'ha fet recordar que hi ha un mite, però és que ara no me'n recordo quin és. Ostres! Sí, el mite deia que una senyora es va enterrar amb el seu gat negre per aquí pel bosc. Llavors deien que si tu estaves passejant pel bosc i se't trobava un gat negre, tenies la mala sort de que el dia següent et passarien coses dolentes. Jo no sé si anar, Jo em quedo aquí, Ai, noies, que només és un mite. Va, vinga, va, anem. Vinga, va. Vinga, va. Nenes, mireu allò. És un gat negre. Un gat negre. No pot ser veritat. No passa res, vinga, va. Nosaltres podem. Això comença a fer una mica de por. Mira la valenta. Ai. Jo marxo, No, no marxi. No, jo crec que marxaré. Jo marxo, adéu. Ah!